Artà continua pendent de l'incendi que es va produir ahir. L'alarma va botar a la una del migdia a una zona propera a la urbanització de Betlem, a la colònia de Sant Pere. S'espera que l'hora baixa estigui extingit. Es calcula que s'han cremat entre 30 i 40 hectàrees. Bombers d'Artà, Alcúdia i Felanitx i personal de l'Ivanat es varen desplaçar ahir fins al lloc dels fets. El fort vent va dificultar les tasques d'extinció. Eren les 8:30 de l'hora baixa quan el foc es va donar per controlat. Ahir, com a mesura de precaució, aquestes cases varen ser desallotjades per la proximitat de les flames. El vent, que bufava de la mà, va propagar l'incendi fins a les muntanyes, a les portes del Parc de Llevant. La resposta dels mitjans d'extinció va ser ràpida i contundent. Avui hi han fet feina equips per aire i terra per poder donar-lo per extingit a mitjana hora baixa. Ahir hi van treballar fins a 9 mitjans aeris i 4 brigades de terra de l'Ivanat, a més dels bombers. L'incendi estava controlat des d'ahir hora baixa i avui de matí segueix igual, no? Controlat, però encara hi ha fumats que van sortint. Bé, normalment és dins escremat, ben que digui que no tenen cap conseqüència. I se tracta d'això, d'esperar que s'acabin aquests fumets. Les causes del foc, de moment, es desconeixen. La Guàrdia Civil investiga els fets.